Hola, bon dia. No faré que això és com improvisat perquè acabo de donar el botó, sóc conscient que estic gravant, però tinc un guió aquí i m'estava llegint i quan el vaig escriure era conscient del que volia dir. Però ara, joder, el plano, però ara acabo de veure el documental de Snowden, bueno, documental pel·li, no sé en quin grau és documental i pel·lícula, que us recomano moltíssim, us poso la captura per aquí. I per què gravo dret? Doncs la veritat que no ho sé, estava molt nerviós, el documental aquest doncs m'ha tocat bastant la patata. El vídeo aquest es deia fer coses bones. Sí, fer coses bones en general. El tema és que jo vaig veure un vídeo de fer una calzone, vale? Del Pistio Prestenazzi, aquell tio famós del C. I vaig dir, hòstia, vaig a fer una calzone, vale? Vull dir, 1 més 1 és 2, en Pau veu un vídeo d'una calzone, fa una calzone, no sé on va aquest vídeo per acabar fent coses bones. La cosa és que vaig pensar que, hòstia, jo veig una cosa i acabo fent una cosa, potser sí que hi rumio una mica entremig, vale, vaig extrapolar-ho, el meu coco va extrapolar i vaig pensar, si veus coses bones, acabes fent coses bones. No és tan difícil, no? Si tu et rodeges de gent que fa coses bones, acabaràs fent coses bones. Si tu tens un ideal, doncs acabes intentant perseguir aquell ideal, però en quin grau? No és difícil d'entendre, vale? Llavors vaig pensar, hòstia, Pau, doncs és molt fàcil també la similitud amb si faig vídeos de coses bones o si faig vídeos dient, ei, joder, remiem les coses, no sé què, per generació espontània potser arribem al, vale, la gent fa coses bones, tot i que sigui una persona. Això és una mica com la història aquella de cadena de favores, que és un nen que fa un favor i al final es crea una cadena de favors i la gent es consciencia. És molt maca la peli, el prota l'acaba palmant, no és spoiler perquè la pel·li va sortir fa 20 anys, però com el prota és el mateix que el Sexto Sentido i el Sexto Sentido veia els morts, és com incongruent que els morts no l'avisessin de que es anava a morir o que et mataran i acabaràs entre nosaltres. Doble spoiler, bueno, doncs això, que si feu actes bons i desinteressats, sempre buscant el rerefons de l'altruisme, no de buscar popularitat, fer coses bones perquè vull un rèdit, sinó perquè us surten d'aquí, perquè teniu uns ideals de vull la pau al món, doncs, joder, intenta amb cada acte que fem aconseguir això, perquè qui no vol la pau al món? Potser podem diferir de com arribarem allà, però l'objectiu, vull la pau al món, vull que ningú passi gana, vull que tothom tingui feines legítimes, vull la no discriminació, totes aquestes coses. Ei, posem-nos-hi, o sigui, cada acte que fem poden ser petites pedres en el nostre camí, no. Pedres construint. Com és la frase feta aquesta? Frase feta, pedres, passar per la pedra. No, crec que aquesta no és. Treure suc a les pedres, crec que això tampoc és. Dios, n'hi ha 1000. Estan... Passo ja, vull dir... Passo. N'hi ha masses i no trobo la que volia dir. Val, em sap greu, companyes. Les frases fetes a vegades són complicades. Doncs això, que si fem coses bones, al final, com el karma, t'acabaran passant coses bones, i si fas coses bones, al final la gent acabarà fent coses bones. I és com el karma, vale? Potser el karma no hi ha una llei universal de la natura que digui que si fas coses bones t'acabaran passant coses bones, però la gent, per contacte, doncs això que va passant, o sigui, tu si veus algú ajudar una iaia, que ajuda una iaia a creuar el carrer, no pensaràs, hòstia, potser el pròxim cop que ho vegi m'animo, o no, però ja tindràs aquest... Vale? I aquí també entra com de disposats estem a assumir els nostres ideals. Per què ens costa tant assumir que l'estem cagant com a societat i que hem de fotre un puto canvi, en sèrio? O sigui, posem-nos les piles. Per fer una metàfora amb això de les coses bones, bla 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 bla, és una gota malaia, vale? La gota malaia és allò que va caient una gota i va cuajando, va calando hondo, vale? Calando hondo vol dir que mica en mica, en petites cosetes, doncs vas fent mica en mica, s'omple la pica. També podríem posar això, vale? Lo de gota malaia no és pel canal Malaia, però que el canal Malaia també pot servir com a coses, com a difusió d'uns valors que a vegades potser no tenim en compte, o difusió de moltes coses bones. Que crec que m'hauré de fer gamer. No sé si el Fortnite encara està... És que soc malíssim, socis. Vaig cada segon l'altre dia al Fortnite. Fitxeu-me al canal Malaia.
sé que estic divagant entre 1000 coses, sé que potser aquest guió s'ha anat a la merda, però l'únic que vull transmetre-us és que hem de fomentar aquesta bondat mundial, ¿vale? I ja està, fomentem la bondat mundial, fem coses bones i a tope a la vida, i ja està, m'es suda ja, hòstia. Fem la bondat!